Sempre hem pensat que quan estem al bosc podem respirar millor, que la qualitat de l'aire és bona, per al simple fet d'estar rodejats d'arbres i natura. Però les dades ens mostren una altra realitat. En els últims 25 anys, els boscos catalans han perdut un 17% de la seva capacitat natural d'absorbir CO2. La contaminació és un problema global, però al bosc podem veure la seva presència en petites variacions de temperatura, humitat, vent i qualitat de l'aire. Amb aquestes dades vaig pensar com podia visualitzar aquests canvis a simple vista invisibles. D'alguna manera volia fer visible la respiració del bosc, siguent el màxim objectiu possible. I és així com neix Nemusys Exe, un sistema digital que transforma dades ambientals en visuals generatius. Durant la investigació vaig veure que cada vegada hi havia més notícies que alertaven sobre l'augment de contaminació que està arribant al Montseny. Els boscos del Montseny són el paratge perfecte per estudiar els compostos volàtils naturals que plantes i animals emeten. En aquesta estació els científics analitzen segon a segon aquest aire. I quina va ser la seva sorpresa quan hi van trobar concentracions de contaminació pròpies d'una gran ciutat. El que em va cridar l'atenció era que es tractava d'un parc natural, un espai que normalment associem a tranquil·litat i aire pur. Este filtro está ya muy sucio con todos los contaminantes, sin embargo este sería un filtro limpio que todavía no ha sido muestreado. Mirad la diferencia y cómo se ve la contaminación aunque estemos aquí en el Montseny. Això va ser el que em va donar el punt de partida per seguir amb Nemusys. Per això vaig escollir 2 punts del mateix territori de Barcelona, Collserola, a tocar de la ciutat, i el Montseny. La idea era comparar com respiraven aquests 2 espais i veure si les dades confirmaven aquella paradoxa. El que vaig trobar va ser sorprenent. Collserola presentava menys nivells de contaminació que el Montseny, tot i que aquest últim és considerat parc natural i reserva de la biosfera de la UNESCO. Vaig instal·lar sensors en diferents zones dels territoris. El vent defineix la direcció de les partícules, la humitat marca la densitat, la temperatura modula la intensitat i la qualitat de l'aire, que és la dada que pren més importància, determina si el moviment és fluid o trencat. Els colors no són aleatoris, es van extreure de fotografies reals, processades amb un script de Python que generava la paleta de colors aplicada a les partícules. Tot el sistema s'ha programat a Touch Designer, on cada dada es transforma en comportament visual. Quan vaig traslladar el sistema a entorns naturals, el contrast va ser evident. A Collserola, el moviment és suau i constant. Al Montseny, en canvi, la respiració es torna més tensa i irregular. 2 espais naturals propers, però amb respostes molt diferents. Per acabar d'ajustar el sistema, vaig buscar un entorn més extrem, la Ronda de Dalt de Barcelona. Aquí, l'aire era molt més contaminat i el resultat va ser un moviment molt més caòtic. Nemusys no busca ser una peça decorativa. És una invitació a aturar-se i observar, a fer tangible allò invisible i a recordar que fins i tot els espais naturals que considerem protegits són fràgils i que depenen, també, de les nostres decisions.